Barcelona és un monstre cimentat. Els núvols s'empenten, es desbanden, del cos els cau aigua i així la pluja. L'angoixa dels sastres em regalima. A la cara hi ha una claror drogada. Per exemple, carrers enllà que empenyen en altres direccions. València, Palma, Aragó, tota direcció serrada i torna a començar. Plovia i tot brillava enmig d'una claror gasosa. Camino amb les mans al fons de les butxaques i el cap enfonsat en una roba que em toca. La Gran Via, un desert, l'aire immòbil, humit, camina a la superfície de les coses. Barcelona va molt lenta. Els cotxes es desfan i se'ls empassen les clavegueres. L'aigua de la pluja desploma Barcelona sobre el cel. La ciutat devora l'univers com una larva, com un jonc o magatzem de cocaïna. I plovia. El Raval devora el cotó brut del sostre celestial. La matinada s'alça grisa. L'aigua es deixa caure amb calma. Camines sobre els arbres contaminats d'una ciutat occidental. Cau. Barcelona va molt lenta. I cau i fa sang el calendari. Ciutat vella, frondosa de no res i una humitat calenta. La catedral toca a les 6, només eren les 6. Cada campanada una queixada del sostre universal i un crit d'infant sota la roba llepant-me. Una humitat lenta m'acaricia el que guardo sota el ventre. Els carrers em fan via dins la roba. Dits calents que busquen la carn sagrada que trinxero sota els texans i el pànic dels sastres llepant-me. Una claror salaç a les Rambles, carrers que criden i m'empaiten cap a altres direccions. Tallers, xuclar, fortuny, tota direcció, un pou sense sortida i torna a començar. Plovia i tot brillava enmig d'una fosca fluorescent. Camino amb les mans al pou de les butxaques i el cap sepultat en una roba que em grapeja. Sant Jaume, un desert i un home fantasma que m'esquerda. Descalces. Carreteres trepitjant-me el ventre i les passes de ningú a les ferides. L'alè dents calent sota l'orella em camina a la superfície de la roba i em trenca. Barcelona és un monstre cimentat. Plovia i tot brillava. Barcelona desploma l'aigua de la pluja sobre el mar. Plovia i tot brillava. Una catarata a les estrelles i plovia i tot brillava. Barcelona va molt lenta i plovia i tot brillava. Els cotxes es desfan i se'ls empassen les artèries i plovia. L'aigua de la pluja enderroca Barcelona sobre el cel. Barcelona devora l'univers com un paràsit, com un bulímic, com un magatzem de bolleria. Les clavegueres mastegant-me molt lentes, lascives, i una brutó aquàtica al ventre pullant-me. Barcelona és un monstre, un laberint que devora, que em llepa dins la roba. O sóc jo, potser, qui se la menja.